El projecte Memetro va sorgir fa un parell d'anys aquí a Barcelona, després de fer una miqueta una investigació intentant de saber per què hi havia tantes persones a la ciutat doncs que, que quan anaven a validar el seu bitllet de, de transport públic doncs després eh, els succeïa que no, no se'n recordaven de què és el que li havia passat quan, en el moment del validar. No? Això, investigant i investigant, ens van trobar que no només era una persona, no, no, no eren deu, sinó que eren moltes persones que compartien aquesta, aquest succés, diguem-ne, i, i que patien i patien i patien molt. Llavors, investigant i investigant, ens vam adonar que també hi havia com un patró, un patró comú, que, que era allò que provocava que aquestes persones doncs, tinguessin aquestes sensacions a l'hora de validar el bitllet i que tinguessin aquesta pèrdua de memòria aquests patrons comuns estaven basats en tot el tema de la pujada tarifària dels bitllets de transport, eh, tot el tema també de, eh, del deute que hi ha en el transport públic en quant a empreses privades, interessos privats, tot el tema també de, que hi ha unes 300 persones en una junta directiva o que formen part de, de TMB que estan fora de conveni i que això també implica que que no poden estar controlades no, pels pel propis usuaris i usuàries de la xarxa de transport públic, a banda de totes les notícies que els hi arribava cada dia, de desnonaments, de persones que estan patint molt per tots els efectes de la crisi, que si els bancs, que sigui la corrupció, etc etc. Ah, eh, després d'aquests mesos d'investigació, varen pensar que això diguem que era això com que, que tenien entre aquestes persones es podia compartir i a partir de compartir-ho la teva vivència podia ser diferent. És a dir, passar de, del patiment a passar a compartir-ho i dir tranquil·lament que, que, és allò que estava passant no? o allò que t'estava passant a tu mateix o a tu mateixa. dintre de les eines que s'han investigat i s'han intentat, de, bueno, s'han dissenyat i s'han portat a terme, diguem-ne que la més important de totes és el sistema d'alertes dels controls de, de, de revisors i revisores, dels bueno, els controls de bitllets dintre de la xarxa de transport públic.